Anem a la nostra següent xerrada, un cop hem acabat amb aquests minuts de glòria, bueno, minut i mig, 2 minuts de glòria que ha tingut tothom. La Sílvia Simón, de la Universitat de Girona, ens proposa la xerrada de la ciència d'un conte. També una cosa amb la que es va trobar... Ah, sí, ja està aquí. Una situació que es va trobar per la feina, però que d'alguna manera us ha anat molt bé per ajudar a estendre la ciència amb els nens. Exactament, ara us ho explicaré una mica. Endavant, Sílvia. Me deixes el comandament? Ai, sí. Quin és? Aquest, amb aquest passes, allà. Sí. Bon dia. Jo m'agradaria començar preguntant-vos una cosa. Què és la cultura per vosaltres? Jo suposo que una mica tots, ja en el moment que penseu en cultura, penseu en teatre, en cinema, en música, potser més a vegades potser ens decantem més en un concert de música clàssica, perquè no un concert dels Pets. I la ciència? És cultura? La podem considerar com a cultura, la ciència? Quan aneu vosaltres en un espectacle de màgia, per exemple, què aneu a fer? Aneu a veure un espectacle de cultura o un espectacle de ciència? La màgia, hi ha una molt bona part de teatre, però en aquest espectacle hi ha molta ciència i tecnologia al darrere. Si no, potser no hi hauria aquesta màgia. Ja sabeu tots que estem en un món on està clar que jo soc de ciències, tu ets de lletres i ens classifiquem d'aquesta manera. Realment ha de ser així? Això vol dir que, per exemple, si tu ets de ciències, mai de la vida agafaràs un llibre i no faràs una redacció ni escriuràs un llibre. Per què no? I si tu ets de lletres? Doncs vol dir que quan vagis al supermercat et deixaràs enredar perquè, esclar, com que no faràs la resta amb el canvi, te'l tornaran malament. No estem tan separats. Doncs aquesta és una mica la idea principal que ens va portar en aquest projecte, el projecte de NINSLab. Nosaltres tots més o menys ja tenim una edat que ja és molt difícil que aprenem a no classificar-nos com a ciències i lletres. A mi em sap greu perquè el meu fill de 14 anys, 15 anys, també ja li diu l'any que ve què farà, ciències o lletres? Bueno, no sé, faré una mica de tot, tindré més tendència cap aquí o més tendència cap allà, però ja no me classifico així. Però gràcies a Déu els nostres nins de 8, 9, 10 anys encara no estan tan separats. I per tant van començar un projecte on van voler ajuntar contes, el que la gent molt sovint pensa com a lletres, literatura, i experiments. Com va començar tot això? De fet, va començar quan l'Abril, la mare de la Carlota, li va dir... L'Abril, la filla de la Carlota, li va dir a la seva mare: «Mare, saps què m'agradaria? Poder fer un llibre i trobar-me'l un dia a la llibreria». La seva mare va dir: «Doncs, bueno, endavant, anem a escriure un llibre». Va contactar amb una amiga seva, l'Àngels, i entre l'Àngels, la Carlota, l'Abril i el Julià, que és el fill de l'Àngels, varen escriure aquests 4 llibres que teniu aquí, que per sort Barcanova va apostar per ells. Ja n'hi ha un 5è, ara. Però, esclar, no es van quedar aquí. És el que tenen els nens, no? Ara ja tinc el conte. I no podria fer-hi alguna mena d'experiment a partir d'aquests contes? Si jo tinc un llibre, per què no puc tenir uns experiments? Esclar, què varen dir la Carlota i l'Àngels? Endavant, tirem endavant i anem a mirar a veure com podem fer per fer experiments relacionats amb contes. Van tenir la sort que una tercera mare que correbia per allà era la Sara Pagans, que és una investigadora del Departament de Medicina de la Universitat de Girona, que va dir que els hi va proposar la Càtedra de Cultura Científica i Comunicació Digital, la qual actualment estic dirigint, que seria una bona opció per tal de poder portar a terme aquest projecte de relacionar ciències amb el conte. D'aquí neix NINSLab, d'aquí neix la ciència d'un conte. Ciència i conte. Penseu que els nostres nens tenen molta imaginació. Penseu en un conte qualsevol. Per exemple, algun conte que hàgiu explicat moltes vegades a la vostra vida. Els 3 porquets. Els 3 porquets és un conte que potser l'hem
explicat 100 vegades, 200, 300, quin és l'objectiu del llop en els tres porquets? Tirar les cases a terra. Resulta que, esclar, ell bufa, fàcilment tira la casa de palla a terra, fàcilment tira la casa de cartró a terra, però no pot tirar la casa de pedra a terra. Per què? Perquè no té prou força, això ho direm tots de seguida. Doncs molt bé, l'altre dia hi havia un conjunt de nens dels maristes que van fer un experiment relacionat amb això. Van voler comprovar que realment tirar una casa de pedra costava molt més que no pas tirar una casa de palla. Per tant, van agafar 3 pilonets, van fer 3 construccions de palla, de cartró i de pedra i van mesurar la força que costava trencar-ho. Van agafar un dinamòmetre i estiraven i van veure que una els hi costava 2 newtons, l'altra 5 newtons i l'altra 10 newtons. Ja està, ja tenim ciència, tenim física de la que ens ensenyen quan anem a col·legi relacionat amb un conte. Un altre conte, on de seguida surt la tecnologia, la caputxeta vermella. La caputxeta vermella. Què li passa a la caputxeta vermella? Per mala pata se'n va al bosc i es perd. I no arriba enlloc. Què és el primer que et diuen els nens? Esclar, avui dia, si hagués tingut la tecnologia del GPS amb el mòbil, tot això no hauria passat. Hauria trobat el camí més curt perquè Google li hagués dit i s'hauria acabat tots els problemes. Ja hi troben ells la ciència i la tecnologia en els contes. Per tant, on està la separació entre les dues coses? Un altre que me va agradar molt l'altre dia que vàrem fer va ser el gran món blau dels barrufets. Ja sabeu qui són els barrufets, tot és blau. I va haver-hi un grup que es va preguntar: i els ous del país dels barrufets també són blaus? Anem a provar a veure si podem tenir un ou blau. Per tant, varen agafar 3 tipus d'ous. Varen agafar un ou dur, en closca, un sense closca i un altre sense boller. Els van posar en colorants i van veure que sí, que realment era possible tenir ous blaus. Per què? Perquè el dur sense closca havia agafat tot el colorant blau i, per tant, tenien un ou del país dels barrufets. Per tant, veieu que és fàcil relacionar ciències i conte? Aquests són els nostres nins. Són 10 nens, 11 nens, entre de segon, tercer i quart de primària. Allà tenim la Sara Pagans, tenim en Pep Anton, que ha sortit abans i que tornarà a sortir ara, que és un dels formadors. Esclar, aquests nins no fan les coses per si sols. Necessiten cert guiatge. Doncs en Pep Anton i la Sara i l'Helena són els 2 formadors que tenen, que els hi van ensenyant una mica com els hi van donant idees, els ajuden a fer experiments, els nanos diuen podem fer això, doncs ells els ajuden. Però no n'hi ha prou amb això, sinó que el que hem aconseguit és que aquests nens poguessin acostar-se a la universitat i poguessin interactuar amb diferents investigadors. Per tant, cada 15 dies aquests nens venen a la càtedra i un dia aprenen matemàgia amb en Miquel Duran, un altre dia se'n van a veure els laboratoris del Departament de Medicina amb la Sara o portem un estudiant de Medicina que els ensenya la dissecció d'un cor. I així, diferents sessions al llarg de tot el curs. Per què? Perquè així se'ls obre aquesta ment científica i fàcilment podrem trobar experiments relacionats amb contes. Fa una setmana, és divendres avui, fa una setmana vàrem tenir una exhibició justament d'aquests experiments. 4 escoles diferents de Girona varen venir i ens van mostrar 18 experiments diferents, que són els que us explicava fa un moment. Això és el Girolab. Aquí teniu una foto, jo només de veure la foto de dalt, aquesta cara que hi posen aquests nens com fan experiments, jo ja en faig prou. Per mi això ja és el valor total que jo buscava en trobar un experiment. Aquests 2 experiments estan relacionats amb un conte que es diuen Els 7 enigmes de l'Iris, que és un conte que justament llegien a la Salle alumnes de quart de primària i tots els alumnes varen buscar experiments relacionats amb aquests contes. I això són 2 experiments diferents. I ara us posaré un exemple del que els nins fan relacionat amb un dels contes que van escriure l'Àngels i la Carlota. Es diu La màquina menja pors. Tots sabeu que la por és una de les coses que més por fa en els nostres nins. Quantes vegades els hi heu tingut que deixar el llum obert del passadís
o posar-hi un llumet petit perquè tenen por a una de les coses que potser més els espanta, que és la foscor. Però no només ells, nosaltres també tenim certa por. Jo, per exemple, en aquests moments tinc una por molt gran, que és la por al fracàs. Espero que se m'acuri d'aquí 2 minuts. Els van preguntar als nens què podrien fer per fer, no sé, per fer desaparèixer alguna por. Diu, no, fer desaparèixer no. Ens agradaria que aquesta por es transformés, que la por a la foscor es transformés en una cosa molt bonica. I jo no sé vosaltres, però jo hi ha una cosa que quan ho veig se m'omple, em surt un somriure instantani, que és l'arc de Sant Martí. Jo quan surto fora, després de ploure, aquell arc de Sant Martí a mi em posa molt contenta. Doncs en Pep Anton, que és un dels formadors, és un estudiant que tenim ara d'aquí res, llegirà la tesi de la Universitat de Girona, Departament de Química, ens mostrarà això, com podem transformar la por en alegria. Us heu quedat indiferents? Us heu quedat indiferents davant d'aquest canvi de por en alegria? Això és el que jo volia, que no us quedéssiu indiferents, que realment veiéssiu que això és ciència, això és diferents indicadors que ens han indicat un canvi de pH en el medi, res més en aquest sentit. Però, ostres, a mi realment veure els pots d'abans o veure els d'aquests me canvia. Com vosaltres aneu a una obra de teatre, i sortiu amb allò, amb aquella emoció, de seguida identificar-ho en cultura. Si vosaltres aneu al cinema, us agrada que hi hagi aquesta emoció. Doncs jo torno a preguntar-ho. I la ciència? Pot ser cultura? Fixeu-vos que portem uns 15 dies que tothom s'ha omplert la boca, que si hem de mantenir la cultura, que si hem de fer que la gent vagi més al teatre, que si hem de prioritzar el cinema davant d'altres coses. I la ciència? Ningú n'ha parlat com a cultura. Tothom sap que necessitem tenir una societat culta. És el que volem tots, és el que volien tots aquests que parlàvem. Aquesta societat culta sabeu que sempre ens portarà a una societat que, gràcies a Déu, serà més justa socialment parlant i, per tant, més democràtica. Però també ha de ser culta científicament parlant. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Sílvia. Quines coloraines de gots que ens han quedat, eh? Molt interessant. Sí? Escolta, tu creus que tu participes d'això, o que us van venir a buscar i vau decidir que eres tu, potser perquè tu ets mare i tu ets dona i aquestes coses, i per tant tu encapçales el projecte? Bueno, ens van venir a buscar, suposo, com a càtedra, després casualment jo soc mare, soc dona, com a dona també soc mare, i casualment tenia una filla de l'edat dels fills de l'Àngels, la Carlota i de tots els que s'hi van implicar. Per tant, la meva aran també està al mig de tots aquests nens. Però va ser casualitat, no ens coneixíem de res. Bé. Però sí, però esclar, ara la involucració en aquest projecte és molt més gran. Evidentment. Potser és en primera persona i hagués sigut potser en primera i mitja persona. Bona feina amb la difusió de la ciència. Gràcies. Gràcies, Sílvia. Merci. A continuació, una persona que es fa dir el Capitán Siam.